Avui és el dia de la discapacitat. El 3 de desembre. Vegem què significa això, discapacitat. És veritat, vol dir diferents capacitats. A la meva escola, a la banc ficava a la taula. I li estava llegint-me bé. I Lucía controla la pissarra digital. I m'han dit que Laura canta com Sánchez. Però, que m'emociona. És el que passa quan veig a una escola com la meva, que fas coses que ni sabies que podies fer. Aneu i no oblides confiar en les teues capacitats. I m'han dit, ei, jo m'he baixat de cap. I la meva escola té... Hola, per favor, el carrer Major? Oh! Que no fa gràcia! Vale, sí que fa gràcia. El dia 3... un pingüino! Oh! Oh! Mac! Ahora chicos, ya está bien gastar la cámara frontal, que no acabaré más. So get in the